No sé exactament ben bé de què va encara, i això que porto pràcticament tot el llibre. Espera que estic revisant que era el llibre. Està ple de nens aquest cant, quin pal. Ma mare em diu que et vols fer la carta astral. Però jo no crec en aquestes... Què m'estàs de descobrir que ets Vigor Rising. Sí, però anava a llegir-ho tot, ara m'has arruïnat. Mira, anem a llegir totalment. Quin puto fred. Quin puto fred. Hola, bon dia. Em feia molt de temps que no feia vlogs i ara faré un vlog. És que mireu quin solete. M'encanta. Me'n vaig d'excursió amb les meves amigues modernes, superpixapines. Jo crec que serà un show bastant heavy. A veure, deixo aquí la càmera. No puc deixar. Bueno, jo crec que serà un show com super heavy que anem d'excursió. Vale, us vaig ensenyar el meu modelet. Algun cop m'ha dit algú, en plan, quan ha dit que jo he sigut de cau tota la vida, la gent m'ha dit, bueno, en plan, gent per l'Insta rotllo, no sembles de cau, no sé què, he sigut de cau tota la vida, he vestit molt de cau, he sigut molt perroflauta, encara que ser de cau no significa ser perroflauta, però he sigut de cau tota la vida. M'encanta fer excursions, m'encanta anar a la muntanya, m'encanta caminar fins a morir-te, m'encanta portar una motxilla a l'esquena fins que et pesi que no puguis més, m'encanta dormir en tendes. Com vaig deixar el cau i vaig deixar de ser capital, em vaig comprar una tenda, uns fogonets i moltes coses perquè vaig dir, m'agrada molt el cau, però hi ha un parell de coses que no m'agraden. Una és passar fred a la nit, dormir incòmoda i passar gana. Llavors em vaig comprar una tenda de campanya i uns fogonets. I bueno, llavors me'n vaig deixar amb les meves amigues modernes d'excursió. Ens emportarem llibres. Aquí us ensenyo els dos que m'enduc. M'emportaré el Lleó entre nosaltres, que és un dels llibres que m'estic llegint, que me'l va enviar Sembra Llibres, va sobre dos bessones que es separen i tal, bueno, que les obliguen a separar-se per temes d'esclavitud, en plan, ho estic dient així però és com molt heavy, en plan, no sé, però m'està agradant prou. I l'altre que m'estic llegint, que és La insuportable lleugeresa de l'ésser, que també m'està agradant molt, no me'l vull acabar perquè feia temps que no em passava això de dir, en plan, m'està agradant molt aquest llibre, no me'l vull acabar, perquè normalment sempre quan m'agrada un llibre me'l vull acabar super ràpid, i aquest no. I bueno, us ensenyaré el meu modelet de nena pija, perquè realment sembla una nena pija amb aquesta roba. Bueno, la cosa és que porto aquests pantalons que són com molt raros. A veure si ho poso aquí. La cosa és que porto aquests leggings que són super raros, però bueno, no passa res. I la motxilla. I els llibres. Quina emoció. I bueno, us faré un vlog de lectures, ruta i tot el que fem aquest cap de setmana. És que realment semblo molt nena pija que no ha anat mai d'excursió. En plan, uau, porto unes sabates velles, no sé què. Em faig vergonya a mi mateixa. Vale, són les 7 de la tarda i comencem la missió de sortir de Barcelona. Som terribles. Arribarem quan sigui de nit i haurem de plantar la tenda de nit. La meva tenda és molt difícil de plantar i sospito que una de les dues amb les que vaig no sap muntar tendes, així que serà drama. Vaig a buscar la Laia, anem a buscar el cotxe i després anem a casa meva, a casa de la meva mare, a carregar. Ai, m'he acabat un dels llibres que m'anaven a portar per aquest finde, que és La insuportable lleugeresa de l'ésser. Uf, estic que no sé com sentir-me ara mateix, com, uau, molt raro, estic com, espero que posi manera al cotxe per animar-me, perquè tinc una sensació com, sabeu quan us acabeu un llibre que us impressiona? Pues això. Hola, és que estic fent un vlog. Estàs gravant ja? Sí, estic gravant. Són les 7:45, arribarem a les 9 del vespre. Molt bé. No passa res. Victòria, que moderna! Pixapins, som a l'excursió! I la Laia... Molt nerviosa! La Laia i jo anem amb les mateixes sabates. Jo vinc a Texas perquè anava d'una Mireu que modernes. Però... Tu vas amb texans, Victòria, m'encanta. Ja em canviaré quan estigui allà, perquè no m'estic del tot. Vale, hola, soc la Manel. Hola, Victòria! No surts. Són les 8 del vespre i ara sortim per la Gran Via de Barcelona, arribarem a les 9:30 de la nit. I la Vicky no ha muntat mai cap tenda i la Laia ha vist com munten una tenda. Així que haurem de muntar una tenda a les 9:30 de la nit, amb inexpertes. No, l'important és la intenció. Que et pillaré un Nokia de famílies. Tiraré el meu iPhone a l'aigua i el WhatsApp no em dirà res. I els 207 que ara tinc pendents passaran a ser-ne
700. Però jo ja diré, em podeu trucar i la veritat que crec que riuré. Potser no sabré que aquells en què... I aquest cúpids, demà, estarà perfecte. Però jo ja estaré apretant fort el fre, buscant aparcament per Zarauz. I entre jeroglífics dels SMS veuré un paraf teu que diu ja tinc Nokia, que demà Galícia sóc feliç i demà Saludeu, noies. ja veuré. Bueno, nenes, ja hem arribat. Què tal, la ruta? Molt xula. Moltes escales. No, molt bé, molt bé, molt bé. El whole point, en veritat, d'aquesta excursió era per fer aquest vídeo. En veritat, no volia passar el fin amb vosaltres, ni caminar. Només volia fer un vídeo, és broma. Gràcies, Marta. Bueno, Laia, com veureu, aquí darrere està la nostra tenda, encara que no crec que a mi se'm senti perquè això només enfoca cap endavant. Però bueno, Laia, ens vols explicar quin llibre t'estàs llegint? Jo m'estic llegint Així es perd la guerra del temps, que no sé exactament ben bé de què va encara, i això que porto pràcticament tot el llibre. És una mica curiós. O sigui, en el fons és un intercanvi de carta entre dues guerreres com en un futur, i que s'intercanvien cartes, dues guerreres dels dos bàndols. La raó per la qual estic llegint aquest llibre és bàsicament perquè el meu pare està obsessionat en donar-me literatura que ell creu feminista. Llavors, és bàsicament tot el que em recomana. I la veritat és que està prou bé, és curiós, sobretot tenint en compte que és un llibre on les dues protagonistes són dones i a sobre tenen el seu rotllo bollo, i llavors el que és més curiós és que sigui el meu pare el que me l'hagi recomanat. Adoro el teu pare, de veritat. És brutal. Fa bastanta gràcia, la veritat. Però bueno, no, ja està. Està prou bé. No m'esperava. És per passar l'estona i es llegeix ràpid, així que... Perfecte. Moltes gràcies, Laia. Tabac, sorra, de tot. És que els llibres jo els m'aixeco moltíssim, tio. Sempre me'ls enduc al carrer. Ah, està gravant? Pues, hola. Pues jo m'estic llegint... Espera, present. Ah, hola. Jo sóc la Vicky, una amiga de la Marta. O això em diu. I m'estic llegint Los que sueñan el sueño dorado, de la Joan Didion, que és una cronista que va morir aquest any. I jo ja la vaig conèixer per un podcast que heu d'escoltar, recomano fortament, que és el Deforme Semanal Ideal Total, de la Lucía Ligmaer i la Isa Calderón, que estan obsessionades amb aquesta dona. Perquè és una cronista de la segona meitat del segle XX, especialment d'anys 60, 70, a Califòrnia, que intentava relatar una miqueta tota la contracultura de Califòrnia d'aquells anys, i és superinteressant. I aquest és un recull dels seus articles d'aquella època, i l'acabo de començar, però pinta molt bé. Ja us diré què tal. Moltes gràcies, Victòria! Bueno, i finalment estic jo, perquè no em conegui, aquest és el meu canal, així que suposo que ja em deureu conèixer. Jo sóc la Marta, l'amiga de la Victòria i de la Laia. I jo m'estic llegint El blau entre nosaltres. Porto molt poquet i és sobre dues germanes bessones que per culpa de l'esclavitud el 1890 o així la separen i van tenir insomnis, una va tenir insomnis que diu que no són els seus somnis sinó són els somnis de la seva germana, no? Intenta accedir a on està la seva germana a partir dels somnis i jo sospito que s'acabaran trobant i que sospito que una estarà a un continent diferent. Però bueno, ja us explicaré a la ressenya del llibre a veure si és així o no. De moment una de les germanes està en una missió catòlica i no li cau bé el Déu catòlic i vol marxar d'allà i és professora i... bueno, és entretengut. I ja està.